Som de l'escola Pare Poveda del barri de Gràcia. La nostra pregunta és, com és l'aigua per dins? I la intentarem respondre al llarg d'aquesta exposició. Tot va començar recordant el cicle de l'aigua que vam estudiar el curs passat. Com l'aigua dels mars, rius, llacs o de les plantes s'evapora. A l'evaporar-se, s'escampa per l'aire fins que es refreda i es condensa. Finalment, es formen unes gotes prou grans que acaben formant la pluja o, si fa molt fred, la neu. Això ens va portar a conèixer els tres estats, líquid, sòlid i gas, i les seves diferències. Els sòlids sempre tenen la mateixa forma i volum, ocupen el mateix lloc. Els líquids sempre tenen el mateix volum, ocupa el mateix lloc, però la forma varia depenent del seu recipient. Finalment, el gas, tant el volum com la forma, no són fixos, s'expandeixen per tot l'aire. També vam estudiar els canvis d'estat, l'evaporació, condensació, fusió i solidificació. En els canvis d'estat hi té molt a veure la temperatura. En temperatures altes està la fusió, que va de sòlid a líquid, l'evaporació de líquid a gas. En temperatures baixes, la solidificació d'aigua a gel i la condensació de vapor a aigua. Va ser llavors quan va sorgir la pregunta: com és l'aigua per dins, que pot canviar d'un estat a l'altre? Van fer diferents hipòtesis per intentar respondre la pregunta. Finalment, vam decidir mirar a través del microscopi i de la lupa a veure què és el que vèiem. No vam poder descobrir res, així que vam consultar què és el que deien els científics. Ells sí que tenien microscopis potents i ens podien donar resposta. Diuen que l'aigua està formada per molècules. Les molècules són unes partícules molt petites que entre elles estan unides per una força. A la pantalla podeu veure una bola gran i vermella i dues petites de color blanc. La vermella és l'oxigen i la blanca és l'hidrogen. Tot i que en el dibuix les veiem separades, les molècules hem de pensar que entre elles hi ha una força que les uneix. Per poder-nos imaginar com estan les molècules, vam omplir un got amb aigua i un altre amb unes boletes molt petites. Vam pensar que com que l'aigua canvia de forma segons el recipient, aquestes boletes també, i que les podíem agafar amb la cullereta igual que ho fem amb l'aigua. Cada una d'aquestes boletes representa una molècula. Ara ja sabem com és l'aigua per dins, però què és el que es passa a les molècules per poder canviar d'estat? Vam fer les nostres hipòtesis sobre el que creiem que els passava a les molècules. Entre elles, les hipòtesis van ser: quan es fa el gas, les molècules es fan petites. Quan es fa el gel, les molècules estan juntes. Les molècules sempre estan juntes. En el gel, les molècules estan separades però quietes. Quan les molècules s'evaporen, se separen, i quan es refreden, s'ajunten. Una altra vegada vam recórrer els científics perquè ens donessin pistes. Podeu veure en els dibuixos representades les molècules en els diferents estats. Els científics es diuen: al sòlid, les molècules estan unides amb molta força. Sempre es troben al mateix lloc, només vibren. Al líquid, les forces que uneixen les molècules no són tan fortes. Les molècules es poden moure, però sempre tenen la mateixa distància entre elles. Al gasós, no hi ha forces entre les molècules. Les molècules es mouen lliurement i es poden separar. I és la temperatura la que permet el canvi d'estat. La temperatura dona energia a les molècules i fa que es moguin més ràpides i fa que es trenquin les forces que les uneixen. Ho veureu millor al vídeo següent. Podem veure un got amb glaçons, un termòmetre i foc.
I a la dreta hi ha unes boletes que representen les molècules. El foc calenta els glaçons que es van desfent. Podem veure que les molècules estan vibrant cada vegada amb més força, fins que es desplacen unes sobre altres. El gel s'ha convertit en líquid. La temperatura segueix pujant i el líquid comença a evaporar-se. Les molècules cada vegada es mouen amb més força i es va separant. Es trenquen les forces que les uneixen. L'aigua líquida s'ha convertit en gas i les molècules es desplacen per l'aire. Ara ja tenim la resposta que ens havíem formulat. Com és l'aigua per dins? Com ja sabeu, dins de l'aigua hi ha molècules. Primer, segons l'estat, líquid, sòlid o gasós. Les forces que les uneixen, les molècules seran més o menys fortes. Segons la temperatura, el moment serà més o menys i ràpid que el que producirà que passi d'un estat a l'altre. Esperem que s'hagi agradat la nostra explicació i que s'hagi entès. Els que hem explicat la ponència de vostres són Isabela, Aroa, Pol, Edu, Leo, Marc, Júlia i jo, que sóc la Irene.